El fet de lluitar contra els xics a nosaltres ens feia més fortes. Quan jo era jove, quedar amb les amigues en una cafeteria, això no estava ben vist. Cafeteria, sense el nòvio. Era el que t'ensenyaven les abueles, el que t'ensenyava ta mare i el que ensenyaves tu en aquella època. A mi tots els que m'han acompanyat en la banda i a més en la música pop i rock eren homes i jo me plantejo per què. Sí que vaig dir, m'ho tinc que pensar, clar, m'ho tenia que pensar. A lo millor un home no s'ho hauria pensat. El teu home, si vols que vinga a parlar amb mi, Jo tinc moltes dones al meu voltant que m'han fet ser el que sóc. La dona el que vol és complir el seu somni, el que vol fer en la vida. I quasi tots els somnis, no ens enganyem, se compleixen a partir de moltes vegades dels negocis i dels treballs. Considere que si hi ha hagut un avanç social de les dones, de la figura de la dona, pot continuar havent estat definitivament que no hi hagi una desigualtat entre els homes i les dones. i jo crec que han aconseguit prou. Jo m'he sentit tratar com una empresària, no com una dona. L'educació és un fonament sobre què li han de créixer les persones. I l'educació es dona a les escoles, a casa, a la televisió. Hi ha molts àmbits on pots rebre estímuls educatius d'igualtat i això és el que s'ha d'aconseguir. I si tu te poses en el teu lloc, els altres te donaran el teu lloc.